Des que he posat la casa en mans de Homerty, estic content i tranquil perquè ells se'n preocupen de tot. Va ser una mica espontani el fet de com va néixer Homerty. Nosaltres teníem molt clar que dins del mercat no hi havia ningú que centrés el focus dins dels clients dins d'una mateixa empresa i nosaltres que millor reflexava damunt la marca el fet que tinguéssim dos clients, un client propietari i un client turista, i això ho reflexa molt bé la nostra marca de Homerty. Les 9 els hi repartim les rutes, els hi donem les claus de la furgoneta, els hi deim la casa on han d'anar i el lloc on han de partir. Homerty, lloguer vacacional, bon dia. Cuenta! Aconseguim fer un treball a mida segons les necessitats de cada client. Aconseguir donar un bon servei de gestió de les propietats vacacionals, com per exemple servei de neteja i bugaderia, servei tècnic, el servei de firma de partes de viatger, servei d'atenció a les 24 hores. Disposam de tota una sèrie de professionals que t'ajudarem a trobar el millor preu, a qualificar la teva, a posicionar-la i, a part, trobar-li quins són els millors preus perquè aquesta casa pugui rendir a dins tots els mercats on ens dirigim.